Gràcies, president, diputades, diputats. El grup socialista ens heu presentat aquesta proposta de resolució amb 2 punts i multitud de subpunts sobre l'impuls d'un pacte contra la crisi dels preus del sector agroalimentari. S'hi parla de, llegeixo textualment, coordinar-se amb tots els agents implicats, de rematar, adaptar o crear lleis segons quin sigui el cas, com la de la cadena alimentària, que malauradament, com sabem, depèn de Madrid, la de les organitzacions interprofessionals agroalimentàries o la de la traçabilitat. També es parla de millorar la PAC, d'incrementar controls d'importació, d'augmentar pressupostos, de promoure els nostres productes, de baixar impostos, de facilitar el relleu generacional, la igualtat, de potenciar la formació, de reforçar el finançament. Uau! Un autèntic programa electoral per al sector agrari i agroalimentari. Personalment els veig amb moltes ganes de voler demostrar que dominen molt quins són els problemes del sector i, de fet, crec que coincidim en la diagnosi la majoria de partits. El que ja tinc més dubtes és si també dominen d'igual manera les solucions que cal aportar a aquests problemes. En alguns punts de la proposta de resolució han obviat actuacions que el govern ja està duent a terme, en altres han errat qui té les competències en qüestió, etc. I, per tant, si bé votarem a favor en el fons de la qüestió, hem esmenat alguns apartats. I ja sé, diputada Ibarra, que em faig pesat amb la cançoneta de l'espoli fiscal, però també l'adverteixo que no em canviaran, que seré la seva gota malaia, i crec en aquest sentit que els convindria que els deixessin passar un meset al seu govern a l'ombra, posar-lo al sol i que manessin durant un mes, 2 mesos, i crec que s'adonarien que tot el que proposen, tot aquest llistat, aquest programa electoral agrari i molt més, ho podrien fer amb els 20.000 milions d'euros d'espoli que Espanya enxucla cada any. Fins i tot potser m'atreveixo a dir que es tornarien independentistes, però en qualsevol cas prefereixo que no ens arrisquem. Anem al tros. Des de Junts per Catalunya ens hem fet tips i no ens en cansarem de dir que el sector agrari i agroalimentari és clau per poder fixar la gent al territori. I això, òbviament, no serà possible si aquest sector, que és un sector productiu imprescindible, no es pot guanyar la vida. Òbviament, la gran solució, això estarem tots d'acord, passa perquè tothom s'enfoqui al valor afegit real, fent valer l'origen, la qualitat, la innovació, que es vinculi en la transformació i en la comercialització d'aquests productes, però, mentrestant, no podem deixar a ningú pel camí i, per tant, cal acompanyar a tots els subsectors amb preus que siguin justos i amb preus que siguin dignes. Aquests dies estem vivint, com heu dit, la crisi dels ramaders de la llet d'Osona. Amb ells i amb la Llotja i l'Ajuntament de Vic, tant els companys d'Esquerra Republicana com nosaltres mateixos, Junts per Catalunya, hem creat una taula de treball del sector, a través de la qual ja estem duent a terme accions com pressionar a Mercadona. Hem explorat amb èxit solucions innovadores i de proximitat amb empreses com Cacaulat. Estem també treballant amb altres distribuïdors, embotelladors, transformadors de productes làctics per poder mirar de trobar una solució. Perquè la solució a aquest problema concret, circumstancial que tenim ara, sigui i redundi en la solució del problema endèmic que pateix d'anys i anys el sector lleter català. Aquest problema que pateix el sector lleter hem d'ajudar a solucionar-lo, òbviament, des de l'administració, però també hem de ser conscients que no es podrà resoldre del tot si el propi sector no va junt i unit de la mà. I la gent, per la seva banda, els consumidors, perquè tots som consumidors, hem de saber que quan es compra un litre de llet a 0,59 euros de PVP, de preu de venda al públic al supermercat, i a qualsevol supermercat, no només a un, això és un tema de tots. Ara, evidentment, no ens ha sortit el tema de Mercadona, però qualsevol cadena de supermercats té la seva llet bàsica a 0,59 euros al litre. Aquella cadena de supermercats no és veritat que no hi guanyi. Hi guanya en tant que allò és un producte reclam i, per tant, com que la gent no entrem només a comprar la llet al supermercat, sinó que comprem un carro de compra amb diversitat de productes, doncs la cadena de supermercats hi guanya amb el marge de beneficis de la resta de productes. La gent també ha de saber que quan es compra a 0,59 euros al litre, és veritat que el distribuïdor, que recull els ramaders en base i ho porta als supermercats, hi guanya molt poc. Però, sobretot, ha de saber que quan compra 0,59 euros al litre hi ha un pagès al darrere que s'arruïna. I si aquest pagès s'arruïna, el món rural s'abandona. Per tant, és d'irresponsable vendre aquest preu
de 0,59, però és també d'irresponsable comprar-lo si és que es té coneixement del que hi ha al darrere. I finalment, el que li passa a la llet crec que hem de ser conscients que és extensiu, i ho som, a la gran majoria de productes agroalimentaris, que queden insosteniblement devaluats al lineal dels supermercats, per una banda per la força dels oligopolis comercials i per l'altra, com ja he apuntat abans, per la falta d'unitat del sector. Ni l'oli verge extra de marca blanca ni el cava bàsic, per posar tan sols dos exemples, tenen un preu, un PVP, que reflecteixi el que realment costa produir-los. I això afecta tant els que van a preu i a volum, però també afecta els qui de rebot aposten, com ha de ser, pel valor afegit. Per tant, des de l'administració, és veritat, ens toca vetllar-ho i així crec que ho fem i així ho haurem de fer encara més. Moltes gràcies.